Moltes gràcies. Gràcies a, també al Centre d'Estudis Jurídics per comptar amb la representació de l'agència, per cridar-nos aquí i per comptar amb el consum, en definitiva, perquè entenem doncs, que el consum, el que anomenem dret del consum d'alguna manera, ha d'estar present en els estudis jurídics i de cara als juristes. Com ha dit el director, porto molts anys a consum, porto tota la vida professional, 30 anys, amb el tema de consum, i del consum que vaig conèixer al principi, que vam iniciar amb el d'ara, doncs pràcticament no té res que veure, no? Ens farien creus. Si m'haguessin dit com vaig entrar que algun dia doncs, estaríem sancionant, per exemple, les clàusules abusives, serveis financers, els serveis de transport aeri, a les companyies de telecomunicacions no m'ho haguessin cregut, no? Perquè el dit era aquell, amb els grans no s'hi posen mai, amb els grans no s'hi posen mai, només s'atreveixen amb els petits. I ja us puc avançar que això no és veritat, eh? No és veritat ni a Catalunya, ni a la resta d'Espanya, ni a la Unió Europea. I el consum és un tema, com ha dit, també que afecta tots els àmbits, un tema transversal. Jo m'excusaré perquè aquestes sessions de clàusules abusives normalment els fem al curs de tècnics en consum durant 4 hores, 6 hores, por ahí, no? És tot un dia i aquí en mitja hora, 3 quarts com a molt, ho he de condensar. De totes maneres, he fet una mica de presentació que si algú després la volgués o la pogués fer arribar, jo crec que es podria facilitar. Vaja, que jo al Centre d'Estudis Jurídics penso que la pot facilitar si s'interessen els assistents. El principi que volia dir, l'exposició serà bastant jurídica, evidentment, que és una aproximació semàntica, no? El que són contractes, el títol és contractes d'adhesió, però després ens trobem, i he volgut posar un subtítol, que és condicions generals de la contractació i clàusules abusives, que són tres coses molt similars però són diferents, i això prové del problema que ha tingut també el legislador espanyol, com moltes vegades passa a l'hora de transposar les directives comunitàries. Tot ve de la directiva de l'any 93, on la versió original en anglès parla d'un fair terms, que nosaltres ho hem traduït com clàusules abusives. Després, posteriorment, es fa una altra norma que es diu un fair practice i les traduïm com pràctiques deslleals. Una cosa ho traduïm com abusiu i l'altra com desleal. Però, bueno, en definitiva, el que vol dir, d'alguna manera, són pràctiques, o bé pràctiques il·lícites, o bé clàusules il·lícites. Clàusules il·lícites per què? Clàusules il·lícites perquè s'han imposat per part de l'empresari en el consumidor, s'imposen d'una manera unilateral, és a dir, el consumidor no té cap poder per negociar-les. I aquí a Espanya es tradueix com condicions generals de la contractació, cosa que tampoc és ben veritat. Avui precisament ho discutíem, veníem de Madrid, del grup de normativa que el director presideix, del Ministeri, i està modificant el text refós, el Real Decret Legislatiu que tenim aquí el 2007, i es deia, home, hi ha condicions que no són generals i que també són imposades unilateralment per l'empresari. De fet, avui en dia quasi totes les condicions són imposades per l'empresari. I tant si entres en una botiga, en un centre comercial, poc pots fer per desvirtuar, per no fer cas dels cartells que tenen posats allà d'ofertes o del que sigui. O bé, en qualsevol contracte, el consumidor pràcticament no pot negociar res, no? Sigui una condició general o sigui una condició particular. Per tant, aquesta excepció que l'any 98 deia la llei de condicions generals de la contractació l'hem de fer en general a tot tipus de contractes. Però no només contractes, no només contractes, sinó després també el que en diem pràctiques. Llavors, el contracte, i així ho deien els tribunals, és allò doncs, que entenem tots per contracte, no? Abans en paper, ara això, on hi ha una sèrie de clàusules, una, dues, tres clàusules s'apliquen. Però en molts casos l'empresari no utilitza contractes ni escrits ni contractes d'internet, sinó utilitza pràctiques. Fa pràctiques que poden ser abusives. Després en veurem algun exemple. Per exemple, hi ha una pràctica molt comú darrerament que és que vols canviar d'operador de telefonia, hi ha algun establiment o una cadena d'establiments que diu, doncs m'has de pagar 50 euros de fiança i si després finalment te canvies, aquests 50 euros te'ls descomptaré del contracte general. Si tornes enrere perquè et fan una contraoferta, aquests 50 euros me'ls quedaré. Evidentment, això no està escrit en un contracte, com a molt ho tenen
amb un cartell allà a la botiga, i això es considera una pràctica abusiva, una pràctica abusiva que hem sancionat i que els tribunals l'han considerat, han refermat que és abusiu. Per tant, no ens podem limitar tampoc a tot el que està posat als contractes, sinó que avui en dia parlem de totes aquelles accions, ja siguin contractuals o pràctiques que habitualment fa l'empresari i que imposen al consumidor, que el consumidor no les pot negociar. Això què implica en tots els casos? En tots els casos implica una manca d'equilibri, una manca d'equilibri entre el consumidor i l'empresari. L'empresari imposa les seves condicions en el consumidor sense que ell pugui fer res. I per això s'ha d'estar més amatent per part de tots els poders públics en aquest tipus de contractes o en aquest tipus de pràctiques. Per exemple, un dels aspectes és que la càrrega de la prova, en el cas de contractació en massa, en el cas de contractació amb consumidors, la càrrega de la prova sempre correspon a l'empresari. Sempre correspon a l'empresari. En cas de que l'empresari digui no, és que aquesta clàusula està negociada individualment. En cas de que digui això, sempre correspon a l'empresari provar que la clàusula ha sigut negociada individualment. Això li va molt bé al consumidor de cara a un procediment, diguéssim, que pogués anar civil, però també es va molt bé de cara als organismes de consum, que ostentem la potestat sancionadora, perquè a l'hora de mirar un contracte d'una empresa, doncs podem presumir d'alguna manera que aquella clàusula no ha estat negociada individualment. Es presumeix. I si l'empresari al·lega que està negociada individualment, ho ha de demostrar. Això són qüestions, aquesta i les pràctiques abusives, que es van incorporar amb una modificació que es va fer del text refós de la Llei de Consumidors l'any 2006 com a conseqüència de la jurisprudència que anava sortint i també com a conseqüència dels problemes pràctics que ens trobàvem amb el tema d'aquest tipus de condicions no pactades o pràctiques no pactades, no? El tema de la protecció del consumidor a les pràctiques contra les pràctiques i les clàusules abusives ja ve definit el text refós com un dret bàsic del consumidor a l'article 8, i a l'article 62 també s'introdueix que al contracte es prohibeixen clàusules que imposin obstacles onerosos o desproporcionats per l'exercici dels drets reconeguts en el contracte. Aquesta clàusula específica és la que us he comentat respecte a aquestes pràctiques que es porten a terme a als establiments, a alguns establiments de telecomunicacions, de posar fi a un contracte, a cobrar 50 euros, per exemple, per posar fi al contracte. O d'altres obstacles que teníem, això era una cosa molt comú, que abans de modificar el codi que passava, que per donar-te d'alta a molts contractes era molt fàcil. Era molt fàcil. Anaves i res, firmant, en un moment estaves donant d'alta. Però si volies donar de baixa, no era tan fàcil. Si volies donar de baixa, feien enviar pràcticament un burofax, un acte notarial amb fotocòpia del DNI, i anaves a l'establiment on t'havies donat d'alta i et deien no, aquí no es pot donar de baixa, ha d'escriure una carta a Madrid, a la direcció de l'empresa, al central de l'empresa. I com a conseqüència d'això es van introduir aquesta regla general on es diu que en cas de donar-te d'alta, en el cas de poder-te donar-te de baixa d'un contracte, els tràmits han de ser almenys tan fàcils com per donar-te d'alta. És a dir, que no sigui més difícil donar-te de baixa que donar-te d'alta. Això també és una regla general dels contractes. És una regla que no està, normalment no el trobareu escrit a les clàusules contractuals, però és una regla que s'aplica a tots els contractes. Això també va ser fruit d'una modificació del text refós a l'any 2006 amb el que en dèiem la llei de millora, no? Per exemple, uns altres de les manifestacions de l'abusibilitat de les clàusules són les clàusules que estableixin terminis de durada excessiva. Per exemple, contractes de manteniment d'ascensors. Doncs era habitual que els contractes de manteniment d'ascensors tinguessin durades de 10 anys.
de 10 anys i en cas de que una de les parts, bueno, la comunitat de propietaris volgués donar-se de baixa del contracte d'ascensor, se li cobrés tot el temps, se li pretengués cobrar, o la clàusula deia que se li cobraria tot el temps que ha estat per la qual ha signat el contracte, pels 10 anys, encara que es doni de baixa els 2 anys, o encara que es doni de baixa el primer any o el tercer any. Això s'ha considerat abusiu també i s'ha incorporat a la normativa. O les limitacions que es clouen obstaculitzant el dret del consumidor a posar fi del contracte. Això ho he comentat. A l'Estatut d'Autonomia de Catalunya també fixa a l'article 28 una protecció especial per a les clàusules abusives, negligents o fraudulentes. Aquí, quan vam redactar l'Estatut d'Autonomia, ja és del 2006, ja és més recent, ja vam posar conductes abusives, negligents o fraudulentes. Conductes en general, volent englobar el que us he dit, tant el que són condicions generals, el que són clàusules i el que són pràctiques. Perquè hem de tenir en compte que s'ha d'incorporar qualsevol conducta empresarial que tendeixi a l'abusivitat enfront als consumidors. S'ha de tenir en compte que l'article 28 de l'Estatut d'Autonomia està dintre dels drets dels ciutadans catalans especialment protegits. És a dir, són drets invocables directament davant dels tribunals i són drets que són objecte de protecció per part del Consell de Garanties Estatutàries i que formen part de la Carta de Drets Fonamentals dels ciutadans de Catalunya. Per tant, s'ha posat en un lloc especialment rellevant la defensa dels drets dels consumidors dintre de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Vull dir, cosa que no està, per exemple, la Constitució espanyola està a la defensa del consumidor dintre dels principis informadors del dret que no són directament invocables davant dels tribunals ni directament exigibles, sinó només amb normes que les desenvolupin. Per tant, és important la protecció que es fa a Catalunya en aquesta matèria i especialment en el tema de les condicions generals o de les conductes abusives. El Codi de Consum reflexa aquest interès, que és del 2010, de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i també parla de les pràctiques deslleals i l'inserció de clàusules abusives en contractes. I també de la protecció de les relacions de consum, de les clàusules generals o altres clàusules no negociades individualment que estiguin redactades amb concreció, claredat i senzillesa amb els principis de bona fe i just equilibri i la qual cosa exclou les clàusules abusives, il·legibles, incomprensibles en els contractes. I a més, en els requisits formals de la documentació, el Codi de Consum també parla de la mida de lletra i del contrast de lletra de les clàusules contractuals, que és una cosa important, perquè les clàusules, perquè siguin transparents, han de ser llegibles. I els contractes, allò que dèiem de la lletra petita, això comúment es deia la lletra petita. La lletra petita hauria de passar a la història, perquè entenguem, no hi pot haver lletra petita. Els contractes han de ser adequats. No vull, l'Estat ha posat una mida de lletra que és un mil·límetre, si ho mireu bé, si us penseu parar, o si ho mediu, un mil·límetre no és tant, sembla molt. I nosaltres entenem que no hem de posar mida de lletra de moment, perquè els contractes han de tenir una mida de lletra adequada a les circumstàncies, adequada a qui van dirigits. No és el mateix unes condicions generals o un contracte dirigits a la gent gran que dirigits a la gent, al jovent, que tenen una vista millor o una vista pitjor. I la mida de lletra no és tot en el contracte, sinó també, per exemple, hi ha l'espai entre línies, perquè pots tenir una mida de lletra gran, però si l'espai entre línies és petit, allò es converteix en il·legible. Per tant, en els contractes, el tema de la lletra i el tema del contrast s'ha de mirar en cada cas i s'ha de fer una anàlisi de tot el contingut, a qui va dirigit, l'espai entre línies i molts conceptes i en cada cas determinar si allò és prou transparent, és prou llegible o no. La normativa de l'Estat, la finalitat que tenia la normativa de l'Estat era posar determinades exigències i controls respecte a la forma de redacció de les clàusules, les estipulacions del contracte, la interpretació i el contingut del contracte. I es va fixar, també de la directiva comunitària, com a clàusula abusiva totes aquestes condicions, totes aquestes condicions que existeixen i aquestes pràctiques, no consentides expressament, imposades,
que imposin un desequilibri important dels drets i obligacions de les parts en relació al contracte. Com a regla general parlem de desequilibri. I per tenir en compte aquest desequilibri hem de tenir en compte la naturalesa dels béns o serveis objecte del contracte, és a dir, de què va el contracte. Quan parlo del contracte, torno a dir, no m'ho agafeu amb l'interpretació estricta de contracte, com allò escrit, l'interpretació clàssica, sinó qualsevol una pàgina web, per exemple, les condicions que surten, perquè avui en dia quasi tot està a les pàgines web, no? A una pàgina web. O bé a una pràctica quan es centra en un establiment comercial, a tots els rètols que tenen posats, els rètols de condicions, els rètols que tenen a la caixa, els rètols que tenen a recepció, etc. Això em refereixo quan parlo de contracte, és a dir, a qui va dirigit això, a quins béns o serveis s'està referint i quin és el consumidor al qual va dirigit això. I s'han de tenir en compte també totes les circumstàncies concurrents a la seva celebració i tot les altres circumstàncies que concorren en aquest contracte o en aquesta pràctica. És a dir, una clàusula no es pot analitzar per separat de la resta de clàusules del contracte. Un rètol que està posat en una caixa registradora, que diu, per exemple, no s'admeten targetes de pagament en època de rebaixes, considerat abusiu, també. Això s'ha de tenir en compte també en funció de la resta de logos, de la resta de coses que hi ha a l'establiment comercial, perquè si l'establiment comercial no anuncia que s'admet cap targa de pagament, pot ser que no les admeti, que això és voluntari, emetre's de pagament. Però si l'establiment comercial a l'entrada té unes enganxines que diu aquí s'admet la targeta Visa, la Mastercard, tal, llavors no poden limitar l'ús d'aquesta targeta a determinats períodes. O sigui, s'ha de tenir en compte totes les circumstàncies. No és absolut. I després una referència específica a les pràctiques, que és el que us dic que es va, després de bastanta discussió dintre del grup de normativa del Ministeri, en aquella època de l'Institut Nacional de Consum, es va incorporar el tema de les pràctiques abusives. Per què? Perquè algunes vegades volíem sancionar pràctiques abusives, ho posaven com a clàusula abusiva i alguns tribunals es deien, no, escolti, això no és una clàusula. Això no és una clàusula, perquè una clàusula és allò, el contracte escrit i la clàusula número 1, la 2, la 3 i la 4. Llavors per això vam posar el tema de pràctiques perquè ho englobés qualsevol conducta empresarial. Les tipologies de les clàusules abusives. Passem més al detall. Les clàusules abusives s'engloben en diversos tipus. Dintre d'aquest tipus, dintre de cada un d'aquests tipus, n'hi ha diverses, hi ha una relació interminable. El tema aquest de les clàusules abusives es volia modificar el 2011 amb una directiva que va sortir des dels consumidors. Va estar durant tota la tramitació de la directiva en procés de modificació i a l'hora de votar els estats no es van posar d'acord i no va decaure de la directiva. Es va aprovar altres temes, però no es va aprovar el tema de les clàusules abusives. Per què? Perquè els estats no es posen d'acord de com s'ha de regular això de les clàusules abusives a la Unió Europea. Les clàusules abusives, actualment la directiva comunitària fixa una llista negra, una llista de clàusules que sempre són abusives, i els estats tenen la potestat de incloure a dintre la seva normativa interna més clàusules abusives. L'estat espanyol doncs ha anat posant en aquesta llei de consumidors, el decret legislatiu, més clàusules que es poden considerar abusives. Hi ha estats que no estan d'acord amb això i preferirien una llista negra limitada, o sigui, una llista negra de màxims, que els estats no poguessin introduir més clàusules abusives, que el que és clàusula abusiva en un estat ho fos a tots els estats de la Unió Europea. Evidentment l'estat espanyol, per exemple, s'ha oposat a això perquè ell vol mantenir el seu dret intern i un nivell més elevat de protecció, perquè consideren que quantes més clàusules abusives hi hagin, més elevat és el nivell de protecció dels consumidors. Finalment es havia optat per una llista grisa, que en dèiem, no? Diu, quan no saps què fer, la postura eclèctica, no? Una llista grisa on no es diguessin quines clàusules poden ser abusives, sinó es fos orientatiu. Però al final això tampoc va prosperar. Ara hi ha una demanda i una voluntat de la comissió de reprendre aquests treballs per tornar a regular aquest tema de les clàusules abusives a nivell comunitari. Si al final prospera, segurament canviarà la regulació també de l'estat espanyol, la regulació d'aquí, bueno, haurem de tornar a venir a tornar per les clàusules abusives, no? Més endavant.
La tipologia que hi ha actualment aquí a l'estat espanyol és, són abusives les que vinculen el contracte amb el muntant de l'empresari, les que limiten els drets del consumidor usuari, les que determinen una falta de reciprocitat en el contracte i les que imposen al consumidor garanties desproporcionades i les que resulten desproporcionades en relació al perfeccionament i execució del contracte i les que contravenen les regles sobre competència i dret aplicable. Aquestes són les clàusules genèriques. Després he posat uns exemples en els sectors més típics on hi ha clàusules abusives, els que tots estem pensant. Hi ha clàusules abusives a tots els sectors, com us dic, a les botigues, trobareu clàusules abusives a tallers de cotxes, a les tintoreries, etc. No? Però bueno, els que tots estem pensant que són aquests grans, no? aquests sectors grans. No? Aquí teniu una sèrie d'exemples, van una sèrie d'especificacions de clàusules abusives, però ho passaré més de pressa perquè potser sigui més interessant, suposo que encara en queda una mica de temps, no sé si gaire, però després, si voleu, doncs, parlar d'aspectes més pràctics i fer una mica de debat o de diàleg en el sentit del que considereu vosaltres o les preguntes que vulgueu fer vosaltres com en aquest tema de l'abusivitat, no? De les pràctiques i de les clàusules. No? Passaré directament al que són els mecanismes de control i després posem els exemples de les clàusules. Nosaltres entenem que els mecanismes de control de les clàusules abusives són de 5 tipus diferents. Un és el control teòric, no? El control doctrinal, el control de virtual, que diguem control d'incorporació o més aviat formal. És a dir, totes les clàusules, tot el contingut, totes les pràctiques han de tenir concreció, claredat i senzillesa. Això és molt fàcil dir-ho, però és difícil veure-ho, eh? Difícil veure-ho perquè en els contractes és difícil aquesta concreció, claredat i senzillesa. Afortunadament, penso que cada vegada més. Cada vegada els contractes són més escuets, són més i van més al gra, diguéssim, no? Ja no contractes encara com aquells que teníem de les assegurances. Malauradament les assegurances surten fora del paraigües de consum perquè tenen una normativa pròpia, la llei de contractes d'assegurances, i potser són els contractes més llargs que encara es fan i més enrevessats, no? Allò que busques quan tens un sinistre, doncs resulta que sempre és allò que no està assegurat, no? O que té limitacions en l'assegurança. Però ja us dic que d'això poc en podré parlar perquè els contractes d'assegurances potser són els únics que s'escapen del paraigües aquest de consum, de la llei de consumidors, perquè la resta, les condicions generals de clàusules, les condicions generals de les clàusules abusives estan controlades, diguéssim, d'alguna manera per consum, no? Un altre tema és l'accessibilitat i la llegibilitat, el que us he dit de la lletra, i han de ser accessibles, no poden estar en llocs molt apagats, a vegades ho estan, i sobretot quan es contracta a distància, les pàgines web te posen, sembla que ho facin expressament, no? Que per buscar les condicions generals, si te les vols llegir, cada vegada els costa més també, perquè ara, abans de contractar, estan obligats a que marquis amb una creu que has llegit i has acceptat les condicions generals, després si el consumidor no se les llegeix i ho accepta directament, és un altre problema, però on t'has de marcar hi ha d'haver un link que connectis directament amb les condicions generals. Després la gent que té temps i gana s'ho llegeix, els altres no, però bueno, han d'estar accessibles. I després han de ser transparents. Hi ha un altre control, que és el control del contingut, el control de la naturalesa. Tota aquella tipologia que hem dit de clàusules, aquells 7 o 8 tipus de clàusules, es poden resumir en una cosa, que és bona fe i equilibri entre els drets i obligacions de les parts. Però dir, home, per dir això no calia tant, no? No cal fer tantes lleis ni tantes històries, això ja ho deia el Codi Civil, ja ho deia el Codi Civil, que era del segle XIX, si no m'equivoco, no? Que el Codi Civil a la bona fe l'equilibri. El que passa que la bona fe l'equilibri ho deia el Codi Civil en una situació, evidentment, on no hi havia contractació en massa, no? On no hi havia internet, no cal dir-ho, no? I llavors això s'ha hagut de concretar en molts supòsits. I són abusives totes aquelles clàusules que no respecten l'equilibri. No respecten l'equilibri per què? Perquè o bé deixen la facultat d'interpretació del contracte a un empresari, o no hi ha reciprocitat a les prestacions, o bé hi ha renúncia al fur per part del consumidor. Curiosament, sempre es fa renunciar al consumidor al fur. L'empresari mai renuncia al fur, no? Té el vici aquest, no? De sempre fer renunciar al consumidor.
i tot tipus de clàusules que no respectin aquest equilibri, entendríem que són abusives. Un altre tipus de control, el tercer, aquell és un control més pràctic. És el control notarial i registral. Això és el que diu la llei de consumidors. Una altra cosa és el que facin els notaris o els registradors, perquè diu que els notaris i els registradors de la propietat i mercantil en l'exercici de les seves funcions han d'informar els consumidors en els assumptes propis de la seva especialitat i competència. Això és molt genèric, això ja ho sabem que és així, es va deixar així perquè es va pressionar bastant per part dels notaris i dels registradors, perquè la redacció que hi havia primera d'aquest article era bastant més específica, els imposava unes obligacions bastant més concretes i es va deixar així genèric, no? Però després l'article 84 ja diu que els registradors de la propietat i mercantils no han d'autoritzar ni han d'inscriure els contractes o negocis jurídics a què es pretengui la inclusió de clàusules declarades nul·les per abusives en sentència inscrita en el registre de condicions generals de contractació. Això és una obligació. Què ha passat a la pràctica? A la pràctica ha passat que aquest registre és pràcticament inoperatiu. No s'inscriuen les sentències de clàusules abusives en el registre aquest de condicions generals. Només n'hi ha 4 o 5. Els notaris saben la jurisprudència? No sé, pregunto. No sé, potser no ho sé. La jurisprudència per ordenar aquesta inscripció d'aquestes sentències, sí, com podria dir, sí, teòricament en el registre de condicions generals les haurien d'enviar la Consell General del Poder Judicial, la part judicial que ho admet. Però de totes maneres, ojo, no, però aviam, no ens avancem. Com que ja sabem que això no passa, això no s'inscriu en el registre, i els notaris tenen una excusa que diuen, no, aviam, si no estan inscrites jo no tinc per què conèixer-les. Diu, escolti, no, és que aquesta la va dir el Tribunal Suprem, és igual, però no està inscrita. Vale. Llavors, ara això s'està treballant, s'està començant a treballar en una modificació d'aquest article i la idea que es té des del Ministeri, la idea que es té des de les comunitats autònomes de consum és canviar-ho per, a més de clàusules declarades nul·les, per sentència ferma. No cal que s'inscriguin, o sigui, sentència ferma, el notari, el registrador no les pot autoritzar. Sabem que serà difícil, sabem que hi haurà guerra, però bueno, ja dic, jo porto molts anys, vull dir, no sé, les coses van a poc i a poc a poc es aconsegueixen cosetes, no? I entenem que aquest control notarial i registral és un control clau. I és un control, no sé si hi ha algun notari o algun registrador per aquí, ja em sap greu, però és un control que no es porta a terme. És un control que no es porta a terme a la pràctica i per això també tenim problemes. Hem posat en el Codi de Consum, dintre de les modificacions que ha dit el director, una obligació específica envers els notaris sobre el tema hipotecari, només sobre el tema hipotecari. Una cosa que evidentment ja ens ha dit el Ministeri de Justícia que això ho arreglem o ens ho impugnarà davant del Tribunal Constitucional, perquè el reglament notarial, els notaris i els registradors són cossos estatals i el reglament notarial és competència d'ells i la Generalitat no ho pot regular. Però bueno, aviam què passa. A lo millor ens han de tirar enrere, però a lo millor es modifica la llei de l'Estat, perquè en consum a vegades tires una pedreta i sembla que no, però va rodolant i al final, quan arriba baix de la muntanya, algú és, no? Un altre control, aquest sí que és de terme, que és el control judicial. Quart control. Control judicial, a part, evidentment, en els tribunals i en els jutjats civils, on cada dia, hi ha sentències, jo crec que cada dia surten, sentències en matèria de clàusules abusives i de condicions generals de la contractació, i més ara en els darrers anys, amb les clàusules sols, etc. Hi ha el tema de les accions de cessació, que són molt importants i en alguns casos han donat fruit, sentències del Tribunal Suprem en matèria de serveis financers declarant bastantes clàusules, multitud de clàusules abusives. Cosa que no he volgut a sobre posar molta jurisprudència o posar jurisprudència aquí, perquè seria, bueno, ja podríem estar fins demà aquí parlant de jurisprudència. I després, finalment, el control administratiu. Aquest és el control que ens pertoca a nosaltres, a l'Agència Catalana del Consum i els òrgans de l'administració pública de defensa dels consumidors i usuaris. I el control administratiu, doncs, és a través de les sancions, de les infraccions i de les sancions. En el Codi de Consum de Catalunya hi ha aquestes infraccions: la inclusió de clàusules abusives, la realització de pràctiques abusives, la realització de pràctiques que exclouen o redueixen la llibertat del consumidor,
la inclusió en contractes de remissions a condicions generals que no es facilitin al moment de la contractació, o el format, la mida de lletra o un contrast que no facilitin la lectura i comprensió. Tot això són infraccions en matèria de consum, infraccions que persegueix l'Agència Catalana del Consum, els organismes de consum i concretament l'agència. Volia tirar enrere això, però no em va. Ara, infraccions que persegueix l'Agència Catalana del Consum i que de tant en tant surten, es publiquen, en alguns casos hi ha publicitat de la sanció, en alguns casos s'ha fet publicitat de la sanció, i que són, heu de tenir entrada, heu de tenir present que d'entrada són greus, són infraccions greus. Les infraccions greus se sancionen de 10.000 euros en amunt, de 10.000 euros fins a 100.000 euros, i poden arribar fins al quíntuple del valor dels productes o serveis objecte de la infracció. Això ho utilitzem bastant perquè, segons quin tipus de contractació, doncs, clar, una sanció de 100.000 euros, doncs no tenim, o sigui, no fem res. Per exemple, no sé, recordo un expedient telefònic, es va fer publicitat, ho puc dir, Telefònica en el seu moment tenia 1 milió i pico de clients a Catalunya. Clar, 1 milió i pico de clients, això li generava la infracció 50 cèntims per factura. 50 cèntims per factura són 500.000 euros cada mes, no? Més o menys. Per tant, una sanció de 100.000 euros no li fa res. A Telefònica s'utilitza aquest mecanisme de posar fins al quíntuple del valor dels productes o serveis objecte de la infracció. I en general se sol posar 10.000 euros de quantia base, llavors, per cada clàusula abusiva, per cada clàusula abusiva que es troba, si és un servei bàsic, se sol posar, ho dic aquí en mòduls d'exemple, 5.000 euros per clàusula abusiva. O sigui que si té 10 clàusules abusives serien 50.000 euros més els 10.000 de quantia base per les greus, 60.000, no? Aquest és el criteri que tenim de sancionar. Això es modula, evidentment es modula, depèn del tipus d'empresa, es pot modular per altres funcions, però això seria un criteri general que es fa servir, no? O si és una empresa que no és un servei bàsic, doncs això pot ser 2.000, 3.000 euros per clàusula abusiva. Per exemple, una de les coses que hem discutit avui a Madrid, el grup de treball de normativa, és que hi ha alguna comunitat que ja està fent més, i això ens ho hem de pensar, que diu que ells estan sancionant en matèria de clàusules abusives, posen una sanció per clàusula, o sigui, un càrrec per clàusula. Nosaltres graduem la sanció dintre del tipus infractor, dintre del mateix càrrec, no? Però ells posen clàusula número 1, càrrec número 1, pum, greu. Clàusula número 2, pum, greu, i així. I van posant un càrrec per clàusula, amb la qual cosa, clar, es disparen les quanties. I és una cosa que estem estudiant de posar-ho en aquesta modificació que es farà a la llei de l'Estat de clàusules. I potser serà infracció incorporar cada una, s'està barrejant la redacció, cada una de les clàusules abusives que s'incorporin serà una infracció. Exemples a la pràctica, 5-10 minuts, acabo. En matèria de comunicacions electròniques, us he dit, us posaré alguns exemples de clàusules que hem considerat abusives, que els tribunals ens han donat la raó, amb temes així punyents, no? Comunicacions electròniques, aquí, serveis de telefonia, etcètera. Doncs, el que us deia Telefònica, què va passar aquí? Que Telefònica, quan va posar el telèfon, aquests telèfons que es deien forma que tenen la pantalla, hi havia identificació de la trucada, o sigui, permetia identificar la trucada. Llavors, això era un servei que Telefònica el va col·locar a tots aquest milió d'usuaris, milió i pico d'usuaris, així, gratis, per la patilla, i era gratis, no passava res. I un dia Telefònica va enviar una carta i va dir: a partir d'ara cobrarem 50 cèntims per trucada. Si vostè no ens diu el contrari, li mantindrem aquest cobrament. Evidentment, la majoria d'usuaris ni es van enterar, van continuar pagant els 50 cèntims, perquè la factura ni ho notaven, els 50 cèntims. Però això Telefònic, ja us dic, eren ingressos importants cada mes. Vam considerar que aquí no hi havia voluntat de contractar, perquè la llei de consum diu que hi ha d'haver sempre la voluntat expressa de contractar. I és més, l'última modificació que s'ha fet
l'any passat de la llei de consumidors diu que no es poden utilitzar opcions premarcades en els contractes amb consumidors. Mai pots utilitzar opcions per defecte. Mai pots dir al consumidor, si no ens diu res, entenem que vol contractar. Això, el sol fet aquest, és abusiu. És abusiu perquè no hi ha voluntat de contractar. Això és el que vam imputar, això és el que vam sancionar i això és el que, bueno, vam anar al Tribunal Superior de Justícia i el Tribunal Superior de Justícia ens va donar la raó. Una altra, després de gestió, el que us he dit dels 50 euros de, que estan cobrats i encara ho fan, però no ho poden fer. Sapigueu que no ho poden fer, perquè això és posar límits al consumidor al poder-se de canviar d'operadora o donar d'alta o donar de baixa o donar-se de baixa amb un contracte. És a dir, no poden cobrar-te 50 euros de fiança o de gastos de gestió, perquè primer li deien fiança, després li van canviar el nom a gastos de gestió. Però no poden cobrar 50 euros de gastos de gestió perquè per si t'adones de baixa. Diu, si t'adones, si continues amb mi, te tornaràs 50 euros, però si te canvies d'operadora o si continues amb la teva operadora, m'acabaré els 50 euros de gastos de gestió. No, perquè això és posar una limitació a un dret del consumidor que té de canviar-se d'operadora. Això és el dels 50 euros, també. O el prestació de serveis no sol·licitats, per exemple, amb el dels 50 cèntims per a l'identificació de trucades. Un altre tema que entra dintre comunicacions electròniques és el tema dels concursos. Els concursos que hi ha de televisió per la nit, hi ha concursos, hi ha tarifes regionals, hi ha tarot. I, per exemple, hi ha concursos interactius on hi ha clàusules que posen la productora reserva el dret de retirar o canviar el concurs a la seva discreció. Evidentment, això és abusiu. Són aquells concursos que jo no hi jugo mai, però no sé si toquen algú alguna vegada. Jo crec que no, perquè truquen allà i donen un milió d'euros, no? Pràcticament una trucada, no? Per tant, això és abusiu. A part de que pugui ser pràctica desleal, també hi ha clàusules abusives aquí. Per exemple, aquí diu l'usuari, això és una, imagineu-vos de què va, que és una això de tarifa adicional, suposo que és d'internet o de telèfon, que es diu Movisexy. La pàgina web aquesta es diu Movisexy, a la qual diu l'empresari diu que declina qualsevol responsabilitat relacionada amb Movisexy. Això és una clàusula per exoneració de responsabilitat que seria abusiva. Un altre tipus són els serveis financers. Els serveis financers, hi ha moltes clàusules abusives. Els bancs ho estan canviant. No sé si ho heu notat o no, els que sou més professionals d'aquest tema ho haureu notat. Els que no, jo crec que molt poca gent es llegeix els contractes bancaris. Vas a fer una targeta, vas a fer una targeta de crèdit, obrir un compte, la gent firma i molt poca gent llegeix allò que hi ha allà. Teniu en compte que el consumidor, vam posar el codi de consum, que el consumidor pot emportar-se el contracte a casa i llegir-se'l tranquil·lament o ensenyar-li amb un professional, cosa que molt poca gent fa. Molt poca gent fa perquè m'imagino que la gent deu pensar, hosti, si li dic en el del banc, escolta, dona'm el contracte que me l'emportaré a casa i ja tornaré d'aquí una setmana o d'aquí tres dies i et donaré i et diré alguna cosa, el dirà, bueno, què s'ha cregut, què és això? D'aquí no s'emporta res vostè si no ho firma, no? Però bueno, aquestes són les conductes que hem d'anar canviant, no? Aquestes conductes, tant la del consumidor, aquesta por que té, com la del banc, aquesta prepotència que té, no? I ja us dic, afortunadament es va canviant. Per exemple, clàusula de serveis financers, multitud, l'arrodoniment a l'alça del tipus d'interès, una cosa que feien fa 10 anys era habitual, sempre s'arrodonia a favor del banc el tipus d'interès, això totalment abusiu. Modificacions de les condicions del contracte sense comunicar-ho de forma individualitzada, no? Diu, no, jo he posat el taulell d'anuncis del banc, aviam qui va al banc a llegir el taulell d'anuncis cada dia, no? A veure si han modificat les clàusules, no? Comunicacions que se suposen rebudes pel sol fet de ser enviades, compensades deutes amb la paraula indistinto. Quan posa CCT vol la sentència del Tribunal Suprem que va sortir en relació a una acció de cessació que es va presentar per part de l'OCU, no? Obligació de contractar una assegurança a l'immoble amb la pròpia entitat financera. Cancel·lació de compte sense notificació prèvia. Cancel·lació de compte en cas de descobert sense dir el termini.
imposició d'un límit temporal per reclamar, si no, pressuposa la conformitat del titular. Hi ha una llei de serveis de pagament que diu que hi ha bastants mesos, o millor en 3 mesos, depèn del cas, 8 mesos, on pots dir que aquella gestió, que aquell pagament no l'has fet i t'han de retrocedir el càrrec, per exemple, no? Estan obligats. I ells posen uns límits molt més baixos, no? Vulnerant la normativa de serveis de pagament. Autoritzar l'enviament de targetes sense que hagin estat sol·licitades. Això també ha sigut conseqüència. Ara ja fixeu que ja els bancs ja no envien targetes. Això sí que és una cosa que he notat. Que abans sempre t'enviaven targetes a casa i deien, no, no, si encara s'ha d'activar, és igual. Encara que sigui per activar, no et poden enviar una targeta si no l'has sol·licitat. Limitar l'ús de l'habitatge hipotecat a que arrendis, etc., si l'arrendament no és gravós o és danyós. O no és danyós. O sigui, si és un negoci jurídic que no és danyós pel valor de l'immoble, no te poden limitar aquest ús. Cosa molt habitual en les hipoteques. Un altre tema, les hipoteques, que jo les hipoteques considerava fins fa uns anys que les hipoteques eren el contracte tipus de no adhesió. Aquí parlem de contractes d'adhesió perquè la hipoteca és un contracte individual, que només el fan per tu, autoritzat per fedatari públic. És a dir, és el contracte tipus de no adhesió. Pues no, senyors. No, senyors. Ho ha dit el Tribunal Suprem. A les hipoteques hi ha clàusules abusives. I moltes. I moltes. I són contractes autoritzats per... O sigui, que els ha, no l'ha redactat l'empresa, no l'ha redactat un notari. Doncs, ja vist això, vull dir, ja podem concloure que contractes d'adhesió pràcticament ho seran tots, o almenys tots els haurem de considerar. A tots els contractes hi poden haver clàusules abusives, a tots els contractes. Diu, no, clàusules abusives només poden ser els contractes de condicions generals, no, ja em dic que no, les particulars també poden haver, a les pràctiques també poden ser abusives, i a les hipoteques també. Hi ha un munt de clàusules aquí que estan en hipoteques. Per tant, ja no ens salvem, ja el banc no pot dir no, les hipoteques són negociades individualment, no. I això ho ha dit el Tribunal Suprem, jo us ho he de dir, Consum ho deia abans, ja sancionem abans les hipoteques, no? Però també una mica ens deien, bueno, vosaltres que us heu begut l'enteniment o què, ens deien els bancs. Però bueno, al final amb això hem anat bé, veus? Imposar costos processals, honoraris, advocats que van a càrrec del consumidor. Bueno, hi havia la clàusula típic que deia que les despeses de l'advocat del banc, del procurador i tot, anirien a càrrec del consumidor, sempre. Diu, és igual, guanyi o perdi, sempre pagarà els costos el consumidor. Bueno, totalment abusiu, no? Després també n'hi ha, a part d'hipoteques, també tenim clàusules amb dipòsit, per exemple, amb ingrés de diners en caixers, una clàusula molt típica que posaven, es deien, sempre valdrà, o sigui, farà prova en judici la quantitat que digui el banc que s'ha ingressat, per exemple, en un caixer. O sigui, clar, això bueno, és totalment abusiu, no? Perquè deixen la interpretació d'un negoci, deixen totalment a una part del contracte, bueno, a l'empresari, clar. Després, l'activació de targetes que digui res al consumidor. Fer renunciar al client al test de conveniència en els productes derivats. Això ens hi hem trobat amb les participacions preferents a la que hem anat a mirar contracte per contracte. Hem vist contractes ja no signats, bueno, contractes no signats ja és la hòstia, però bueno, contractes no signats, però n'hi ha, o gent que ha dit no, jo afirmo que no vull que em faci el test de conveniència, quan és una obligació que s'ha de fer en base a la MIFID, no? I bueno, coses d'aquestes, les que vulguem, nosaltres ho hem considerat abusiu, evidentment. L'entitat no responsabilitza en cas de pèrdua o sustracció, depèn de quins casos d'efectes, de llibretes i tal, que hi ha uns límits. En casos d'interessos de demora abusius, els interessos de demora hi ha una transparència específica perquè hi ha una sentència molt recent que també ha portat novetats respecte a aquest tema. La renúncia al fur, la clàusula típica que renuncia al fur. El consumidor, el fur està taxat. El fur del consumidor sempre és, no va com a fur general, és el domicili del consumidor en el cas d'immobles, el lloc on radica l'immoble, o bé en cas de prestació de serveis pot ser el lloc de compliment de l'obligació o de prestació del servei, no? I sempre hi ha la renúncia típica, diu no, el fur serà el del domicili de l'empresa. Doncs això és abusiu totalment. L'entitat, per exemple, no responsabilitza errors electrònics, la càrrega de despeses indeterminades i sense avisar, la resolució anticipada del préstec per disminució patrimonial,
Bueno, hi ha bastants exemples. En serveis financers és un també esplaiat més perquè n'hi ha molts. Els tipus abusius, com us he dit, tipus abusius n'hi ha diversos. Tipus abusius. Tots els tipus abusius estan regulats. La llei de crèdits al consum està regulada. Tipus abusiu dels contractes de crèdits al consum. Els contractes de crèdits al consum, el tipus d'interès aplicable en forma de descobert, que no és ben bé el d'interès de mora, però seria una espècie de mora, és quan tens el descobert, el tipus de crèdit, no pot superar 2,5 vegades l'interès legal del diner. A la llei 1 del 2003 de protecció de les mesures hipotecaris, cosa que ha recollit també el Codi de Consum, el tipus màxim de demora és de 3 vegades l'interès legal del diner. Ara l'interès del diner aquest any ha baixat una mica, està 3,5. L'any passat estava al 4%, aquest any està 3,5. Per tant, el tipus màxim de 3 vegades seria un 10, un 10% aproximadament. I hi ha una sentència molt recent del Tribunal Suprem de 22 d'abril del 2015, una sentència d'allà de la setmana passada, on fixa doctrina i diu que en préstecs personals el tipus de demora està limitat a 2 punts per sobre de l'interès remuneratori. O sigui, ja tenim una altra limitació del tipus. Com veieu, anem en bon camí. Està de moda perquè s'estan limitant els tipus, cosa que si m'ho haguéssiu dit fa 10 anys o 5 anys, limitaràs els tipus d'interès, et diria, no pot ser, això és el lliure mercat, els tipus d'interès no es poden limitar. I està ple de sentències que diuen que els tipus d'interès es pacten lliurement les parts. Estan pactats a cada contracte. I per tant, que és un tipus penal, que el tipus, bueno, trobareu el que vulgueu, en el tipus de demora. I en canvi ara ha canviat. Clàusula sol. Les clàusules sol? Sí, vaig acabant. Les clàusules sol, hi ha la sentència del Suprem, que molts coneixereu, que diu que les clàusules abusives són abusives si concorren una sèrie de circumstàncies. Una mica, una teoria una mica enrevessada perquè no és molt objectiva i s'ha d'analitzar en cada cas. Què hem fet amb el Codi de Consum? Arriscant-se també un recurs d'inconstitucionalitat, també de l'Estat. Hem dit, escolta, ja no ha de ser tan enrevessat, hem de donar criteris més objectius. Per tant, considerem que són les clàusules sol són abusives si supera, hi ha un sol i un sostre, i la diferència entre el sol i el sostre és més de 5 punts. O, per exemple, la primera, que podria ser més dubtosa en relació a la teoria de la doctrina del Suprem, que si hi ha un límit a la baixada però no a la pujada. O bé que el límit establert a la baixada sigui superior al 50% del valor de l'índex de referència. Llevat que aquest 50% d'índex de referència és un 2% o inferior a un 2%, es quedaria amb l'1%. O sigui, si l'índex de referència és un 1,5%, seria un 0,75. Doncs aquí s'admetria una clàusula sol d'un 1%. Operaria un 1%. I finalment, només els exemples de transport aeri, que també són exemples que a vegades us hi heu trobat. Però bueno, aquí estan, els horaris són orientatius, el tema de la clàusula no show, la clàusula que quan no te presentes a un vol d'anada i has contractat anada i tornada, t'anul·len automàticament el vol de tornada, etc. Hi ha un munt de, també de clàusules abusives, cosa que també sancionem precisament la setmana passada, era director que vam estar reunits amb l'Associació de Línies Aèries i l'Associació d'Operadors del Prat, per posar fil a l'agulla en aquest tema. O sigui, estan per la labor de dir, bueno, mirem-ho i arreglem-ho, no? O sigui, que penso que estem fent una bona tasca en aquesta qüestió. Finalment, aquí teniu el meu contacte, si us passa la transparència, qualsevol dubte, qualsevol qüestió, doncs aquí, aquestes són les meves dades. Jo porto els expedients sancionadors, procediment, i també la part de normativa. O sigui, en principi, una mica l'elaboració de les normes. El meu servei és el responsable de l'elaboració de normes i després dels expedients sancionadors també. Per tant, clar, una mica els aspectes pràctics també, si me'ls podeu comentar, si considereu oportú. Molt bé. Doncs moltes gràcies.